Va, que comencem la segona part de l'Àrtic parlant d'art amb l'Ester Castarnado, que ara mateix, com podeu veure, està mesurant la taula. No sé ben bé per què. Molt bona nit, Ester. Bona nit. Molt bé. Ui, si només fos la taula que he mesurat. He mesurat tot el plató, el sofà, els càmeres també. Fins i tot he comptat les paraules del guió que porto avui. Us fotré 510 paraules de xapa. Val, ja veuràs. Tot això per què? Per què aquesta falera per mesurar? Mira, doncs per intentar veure el món com ho fa l'Antoni Abad, que és un artista que fa uns anys va fer d'aquesta eina, del metro, l'instrument essencial de la seva recerca d'allò que l'envoltava. Sí. No? Ho mesurava tot. Va mesurar ascensors, estacions de metro, fins i tot el buit, el no-res, també va mesurar. I ara, aquesta obsessió mesuradora de l'Antoni Abad la podeu veure, i podeu veure l'evolució que ha fet, perquè va començar cap al 92 i està recollida en una exposició que es diu Mesura per mesura i que hi ha a la Fundació Suñol. Així, doncs, és una mostra que recull l'evolució que ha fet l'artista al llarg de tots aquests anys. Sí, es veu bastant, perquè les medicions sobre tot el van ocupar en els primers anys de la seva carrera, de la seva trajectòria, cap als 90. Després va fer una evolució clara i jo crec que també lògica. Ho podeu veure en aquestes imatges, perquè ell va començar utilitzant aquests materials industrials que ja en si mateixos doncs, tenien una espècie de eren com unes obres performàtiques en potència, no? Perquè tenien com una acció implícita i això va derivar en el que després va fer, que era un art doncs, més d'instal·lacions visuals, més de moviment. Clar, i això ha fet que també canviés, no?, el focus de la seva mesura? Clar, ell va passar de mesurar amb el metro a després mesurar a PAMS, una mesura, un patró més orgànic, de mesurar l'espai físic, a mesurar el temps, a mesurar fins i tot les accions que feia en un dia. Ara veurem que ell mateix ens ensenyarà alguns exemples. Mesura per mesura és el títol que té aquesta exposició i comença en un moment en el qual el que intento fer és mirar de mesurar la realitat que m'envolta per tal d'entendre-la, no? Perquè em sento perdut i metafòricament començo fent això, utilitzant en una primera instància metres de fuster, com aquells que veiem allà, que en realitat el que mesuren és un metre cúbic d'aire. Aquesta peça, que és la mesura de mi mateix, es titula així, en realitat està feta amb cintes de topògraf. Clar, en aquest seguit de mesures calia mesurar el propi artista. Una part són obres mestres de l'art contemporani, com és aquesta peça d'en Tàpies. Era utilitzar una xarxa de cintes mètriques, que està posada així en l'espai, i que se superposa a la peça. Les mesures menors, el que mesuren són totes les accions d'un dia, de l'11 d'agost de 1994. Era una mica per explicar que no pas per ser artista tenia una vida diferent de la resta de mortals. Això és el primer vídeo que vaig fer mai, i la seva versió anterior, perquè venia del món de l'escultura, està a l'altra banda, i és el mateix, són aquests pams, però en foneria d'alumini. Bàsicament aquesta peça es diu Size of Herself, la mesura d'ella. És aquesta noia, la Mariana Jaroslavski. Ella com a ballarina va fer aquesta coreografia en la qual el que fa és desfer aquest entramat de cintes mètriques que venen des d'un cilindre i es converteixen en aquesta peça portàtil que veieu al final. I aquest dissabte, Ester, hi ha una molt bona oportunitat per veure aquesta exposició. Sí, perquè cap a 6:45 de la tarda hi podreu veure una performance feta a mida, i mai millor dit perquè la Fundació Suñol ha convidat el Joan Casaoliva, el ballarí sec Joan Casaoliva, a interaccionar amb les peces d'aquesta exposició. No? I això té molt de sentit, perquè si l'Antoni Abad ell busca amb les seves obres mesures o alternatives de mesura, no? Altres estratègies, aquest ballarí, a causa de la seva falta de visió, també ha hagut d'inventar-se estratègies sensorials pròpies per relacionar-se amb l'entorn, que és una cosa que sembla molt difícil i ho és, però que ja veureu que ell ho fa d'una forma molt natural i orgànica. Però, a més, l'Antoni Abad no és la primera vegada que aborda el tema de la ceguesa.
Correcte. Això és un tema que ell ha treballat també en el seu últim treball, el Blauwin Wiki, que és un projecte que ha representat a Catalunya l'any passat a la Bienal de Venècia. I allà es veu la seva última tendència de crear xarxes ciutadanes a internet utilitzant la tecnologia mòbil. Ara ens ho explicarà. Perquè en aquesta performance veurem, d'alguna manera, un tema actual, amb el que ell treballa, que és sí? la ceguesa, dialogant amb les peces del seu passat. Nosaltres vam anar a un assaig d'aquesta performance quan estava encara en procés de creació. Tu estàs reconeixent l'espai, eh? A més, l'àudio et fa de far. El que hem fet ha estat convidar el ballarí cec Joan Casaoliva a relacionar-se amb l'espai expositiu del nivell 0, a mesurar-lo, a familiaritzar-se, fent servir paràmetres de mesura alternatius que incorporen d'una banda el llenguatge de la dansa, que és la disciplina que ell treballa, i d'una altra banda, també degut a la seva ceguesa, doncs això també l'obliga a desplegar diferents estratègies de mesurament. Tu dintre del teu cap ha d'haver un pensament, i aquest pensament et conforma a tu amb una posició, amb una cara, amb un gest o el que sigui, que ja et fa estar d'una manera determinada que suma. La interpretació que ell en fa d'aquesta coreografia que fem és que ell actua com la meva inspiració en aquest espai. Llorenç Blasi, que farà l'audiodescripció, però que la farà per tothom, no només per al possible públic amb diversitat visual que vingui, sinó per tothom. Fa cercles al voltant seu. El bastó marca cercles al voltant del pal de 5 elements. És el pal blanc. Té una nansa. Poques vegades l'audiodescripció forma part de l'espectacle, o en aquest cas de la performance o de la proposició. La interpretació sempre va molt lligada amb el que està passant i intentar transmetre, perquè l'audiodescripció és accessibilitat. I, per tant, potencia molt les capacitats de les persones, no la discapacitat. Començo a veure el bastó com un instrument de mesura, també. Com un instrument que medeix el caminar pel carrer, el dia a dia de la diversitat visual. BlindWiki és una xarxa on persones cegues i persones que no ho són col·laboren per tal de fer una cartografia sonora de la ciutat, que tant els propis participants com tothom que vulgui escoltar poden accedir a aquesta particular percepció de l'espai públic des del punt de vista dels que no hi veuen o dels que tenen baixa visió. En aquest món carregat d'imatges o saturat d'imatges, jo arribo a un moment en què penso que hem d'anar a explorar els altres sentits. I aquest projecte, senzillament, les imatges les haurem d'imaginar. En tot aquest recorregut i tota aquesta interacció amb totes aquestes persones, òbviament, ja no t'imagines l'art tal com l'imaginaves abans, o almenys la meva pròpia pràctica. Di un uomo, grandezza naturale, avvolto da un panneggio, con le mani rivolte davanti a sé, con la barba, potrebbe sembrare un Cristo, un vescovo. Clar, aquí veiem com l'obra pot acabar transformant el mateix creador. Sí, veurem si aquesta performance que hi haurà aquest dissabte, a 2:45 de la tarda a la Fundació Suñol, doncs també transforma aquest creador, l'Antoni Abad, o fins i tot el públic que hi aneu, perquè és possible, o és molt possible, ja us aviso, que us facin participar alguns de vosaltres, si voleu, i ajudar el ballarí també a interaccionar amb l'espai. Pot ser molt especial. Molt bé, Esther, moltíssimes gràcies, que vagi molt bé. Vagi bé.